vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des dels fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen, mentre homes i dones estan treballant a petits tallers a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no resignat, d'on comença l'horta i acaba el secat, esforç i blasfèmia perquè tot va mal i per als orígens, per identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc d'un silenci que no resignat, jo vinc d'un silenci que la gent romprà, jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent sense místics, migrants capitans, que viuen i moren en l'anonimat, que en frases solemnes no han cregut mai. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que romprà la gent, que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat. Jo vinc d'un silenci que no resignat, d'on comença l'horta i acaba el segat, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal, qui perd els orígens per identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc d'un silenci que no resignat, jo vinc d'un silenci que la gent romprà, jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. El carrer Viades, número 15, estava catalogat en el Pla Especial del Patrimoni Arquitectònic de Mataró, amb el màxim nivell de protecció A, i havia estat qualificat en el Pla d'Actuació Urbanística Municipal del 2002 i del 2004 com a edifici important a conservar. La proposta d'ubicar la locomotora comercial a la cruïlla del carrer Viada, amb rumb del pont 12, suposa l'enderrocament de l'edifici de Can Fàbregas i de Canal. L'equip d'urbanisme, forçat per les exigents condicions volumètriques i estratègiques imposades, ha instat a la Comissió de Patrimoni a rebaixar el nivell de protecció de la fàbrica, que permeten la demolició. Aquesta decisió ha estat presa de manera precipitada, en una votació molt ajustada, 6 vots a favor, 5 en contra i 2 abstencions, i disposant d'unes dades històriques escasses que mereixien haver estat actualitzades i ampliades per l'ocasió. Hauria volgut conèixer que en realitat aquesta fàbrica va ser construïda l'any 1879 com a edifici de la Fadrinera Mataronesa. Donades aquestes circumstàncies, les persones i els col·lectius subdesignats constituïts en el moviment ciutadà Salvem Can Fàbregas i de Canal, diem: considerem un atemptat noni de la ciutat la decisió d'enderrocar l'edifici de Can Fàbregas i de Canal. Decisió presa sota la pressió dels interessos econòmics del centre comercial. Exigim el retorn del conjunt de Can Fàbregas i de Canal al seu nivell original de protecció A, dins del Pla Especial del Patrimoni Arquitectònic de Mataró, ja que el conjunt jardins no ha perdut cap dels elements que en el seu moment el van dur a ser catalogat i protegit. No ens posicionem respecte al projecte de la locomotora comercial ni sobre la reforma urbanística d'aquest sector. No volem que es creï el fort dilema locomotora versus patrimoni. Donem suport a la modernització i al progrés de la ciutat, perquè entenem que aquesta és una entitat viva i en continua evolució, però alhora creiem que la modernitat no ha d'estar renyida amb la conservació del patrimoni històric. Volem tenir progrés i patrimoni a la vegada. No tenim per què renunciar al segon per obtenir el primer, sinó buscar la manera que ambdós puguin conviure amb respecte mutu. Demanem la rehabilitació de les edificacions originàries del conjunt i la seva integració en l'entorn,
Considerem que l'edifici de Belcat ha de ser compatible amb qualsevol ús que se li vulgui donar, tant sigui privat com públic. Demanem que se'ns explori totes les possibilitats de redistribució d'equipaments, sòl comercial i sòl destinat a l'habitatge, de les illes de aquest pla de reorganització per tal de fer compatibles els existents interessos de l'activitat comercial amb els interessos patrimonials i socials de la ciutat, que també haurien de ser per igual existents. D'aquesta manera, Can Fàbregas seguirà sent un element que enriquirà el paisatge urbà i formarà part d'una entitat urbana ordenada. Proposem a l'Ajuntament que en totes les operacions urbanístiques es vetlli per la preservació del patrimoni arquitectònic de Can Fat, oficialment o no, que defineixi el paisatge urbà, la identitat, la història, que contribueix a donar qualitat de vida a totes les persones que vivim a Mataró i que hi viuran en futures generacions. Invertir en patrimoni també és fer una inversió de futur. Col·lectiu ciutadà, salvem Can Fàbregas i Mataró. dona per acabat aquest acte i us agraeix a tots la vostra participació. Us convido a continuar participant penjant a els vostres balcons, a les vostres finestres, la pancarta del Salvem Can Fàbregas. Si algú no la té, aquí em podrà trobar. Els dilluns ens trobem tots els de la plataforma i esteu convidats tots a trobar-nos a l'escola Antoneta Ferrer de la plaça de Cuba. També podeu connectar amb la pàgina web salvemcanfabregas.com. També hi ha unes postals precioses amb la imatge de Can Fàbregas, que és més bonica de la que ens fan entendre que és actualment. Fins i tot sense haver-la cuidat, sense haver-la preservat. Salvem Can Fàbregas, que és el nostre patrimoni. Qui perd els orígens, perd la identitat. Moltes gràcies a tothom. Bona nit. Pero